Quin goig que fa veure el Teatre Tarragona així de ple. Quin goig que fa veure el Teatre Tarragona ple de gent normal. Estic molt contenta de veure mestres de l'Escola Catalana, de veure-hi tantes persones que us vau jugar literalment al físic l'1 d'octubre perquè poguéssim votar, perquè pogués votar tothom, perquè poguéssim votar els del sí i els del no. Contenta de veure gent del territori que el coneix i que l'estima. Gent que fa molt de temps que fa créixer aquestes comarques, botiguers, petits empresaris que tan malament ho han passat durant la crisi, gent del món de la cultura, del teixit associatiu, companys periodistes de mitjans públics, que això encara és més perillós. Contenta de veure tanta gent normal perquè el dia 21 de desembre ens hi juguem molt. El dia 21 de desembre ens hi juguem el país. Ens hi juguem el país que hem construït entre totes i tots. Aquest país acollidor, aquest país integrador, que models com el de l'Escola Catalana han fet que tothom tingui oportunitats, han donat oportunitats a tothom, independentment d'on hagin nascut, independentment de la llengua que parlin. Perquè encara que alguns no ho hagin entès o potser ho entenguin de manera interessada, això no va de banderes i això no va de cognoms. Aquest 21 de desembre ens hi juguem un país on qui decideixin siguin les persones votant democràticament o on qui decideixi sigui el bloc del 155. Perquè jo lo digo, sense cap altre argument. I hem de tenir molt clar, hem de tenir molt, molt clar, que aquestes no ho són unes eleccions normals. Ens ho diuen, el senyor Alejandro Fernández no es cansa de repetir que aquestes són unes eleccions autonòmiques qualquiera. Doncs no ho són unes eleccions autonòmiques. Perquè no poden ser de cap manera unes eleccions normals en què el nostre cap de llista, el president d'Esquerra Republicana de Catalunya, és a la presó. No és normal. Perquè no és normal que hi hagi presos polítics. Perquè no és normal que l'Estat envaeixi de tancs i de militars als carrers de Tarragona a pocs dies de les eleccions. No és normal. M'imagino que la Junta Electoral hi tindrà alguna cosa a dir, perquè suposo que els tancs i les ametralladores deuen condicionar el vot. O potser estan massa enfeinats amb les editorials de la Terribas, amb els avis tumultuosos de Reus, o prohibint tota la gamma del color groc. Això sí que deu condicionar el vot. En fi, no és normal aquestes eleccions perquè no és normal que l'Estat i el bloc del 155 utilitzin l'estratègia de la por per empresonar la voluntat de tot un poble. No en tenen prou amb l'Oriol. Esquerra Republicana els fa tanta, tanta, tanta por que ja han dit que van a per la Marta. No en tenen prou amb l'Oriol. Però sabeu què? Que no hi ha res que ens pugui aturar. No hi ha res que ens aturi. Perquè l'1 d'octubre vam votar la República, perquè el 27 d'octubre vam proclamar la República i perquè a partir del 21 de desembre començarem a construir la República. Guanyarem, guanyarem, el 21 de desembre guanyarem.